Yung patanaransi, yung buhang kita kumain sa kota. Bueno, pues yo, por ejemplo, en plan, no sé, hi ha moltes insults que m'ha escrit que realment no s'haurien de considerar insults, per exemple, perquè ser maricón no és un insult. Com que molts cops utilitzem paraules que realment no s'haurien d'utilitzar per fer insults, perquè no ho són, però nosaltres és com que li donem aquesta connotació negativa que realment no tenen. És com que et sents incomprès, perquè t'estan atacant. Pots expressar una opinió, pots fer una cosa que consideres correcta, i el que reps a canvi és un insult en comptes de reacció que estàs esperant. I potser la paraula que millor reconeix és incomprensió. Dius, per què m'estàs dient això? No entenc.